Amigues i amics, la lluita contra el canvi climàtic és irreversible. Aquest és el missatge que van voler transmetre els 195 països que van signar l'Acord de París i que s'han reunit darrerament a Marràqueix en la 22a conferència sobre el canvi climàtic organitzada per l'ONU. Davant les afirmacions de Donald Trump, que nega l'escalfament global i que diu que vol anul·lar l'Acord de París, els països signants han mostrat el ferm compromís de reduir els gasos d'efecte hivernacle i evitar que les temperatures mitjanes augmentin més. La Unió Europea ha fet possible la seva ràpida entrada en vigor i aquest acord contra el canvi climàtic incorpora grans potències contaminants com la Xina, els Estats Units, Brasil o l'Índia. Trump es queda aïllat davant del consens internacional que ja ha començat a fixar les regles per lluitar contra el canvi climàtic. Així doncs, hem d'apostar per les energies renovables, animar les empreses a fer inversions netes, potenciar l'economia circular del reaprofitament dels recursos, descarbonitzar l'economia i ajudar els països en vies de desenvolupament. Hem d'aconseguir que la pujada de la temperatura a final de segle no superi el 1,5 graus. Per altra banda, des del Parlament Europeu també hem establert límits nacionals més ambiciosos de cara al 2030 pel que fa a les emissions de gasos contaminants. L'objectiu és millorar la qualitat de l'aire a partir de la reducció de gasos com l'òxid de nitrogen, partícules fines, amoníac i el diòxid de sofre. I també cal reforçar la legislació per evitar el frau en el mesurament de les emissions, com en el cas de Volkswagen. La contaminació atmosfèrica causa al voltant de 400.000 morts prematures a l'any a la Unió Europea. Aquesta contaminació també afecta el nostre medi ambient, la salut de tots els éssers vius i té un perjudici econòmic directe en la despesa sanitària, en la pèrdua de llocs de treball i de producció de matèries primeres. Ho estem veient aquests dies en les grans ciutats del nostre país, com intenten reduir les emissions i potenciar les polítiques per un transport sostenible i una economia més neta. Està a les mans de tots garantir la sostenibilitat i la vida del nostre planeta. Ens hi encaminem, però encara queda molt per recórrer. Siguem-ne responsables. Moltes gràcies i fins aviat.